L'Ajuntament d'Ontinyent ha preparat 4 models de recurs per a recolzar a la ciutadania les reclamacions al rebut girat per la Diputació de València per al pagament al Consorci de Residus del servei de tractament del FEM d'agost a desembre de l'any passat. Estos models de recurs s'adaptaran a les diferents situacions que passen per haver presentat o no recurs al padró de març i en cada cas que aquest estiga correcte o no. La documentació està a l'abast de tots en l'Oficina de Suport Ciutadà oberta pel Govern d'Ontinyent a la Casa de Cultura. Esta oficina, que ja va servir per a replegar 3.500 al·legacions a la taxa del cor i informar als veïns de la situació generada per la imposició del rebut del Consorci, es mantindrà oberta de dilluns a divendres de 9 del matí a 2 de la vesprada. Què passa si una persona paga el rebut? Pues si paga el rebut estarà complint la normativa tributària de la Diputació. Si finalment n'hi haguera una sentència que anul·lara el padró i que anul·lara el rebuig, tindria que fer la petició de devolució individual. Seria més complicat poder accedir a la devolució. Què passa si no el paga? Si no el paga, segons la normativa tributària, se li aplicaran els recàrrecs corresponents, que seran del 20% en la fase 20 euros més per rebuig, una mitja, 20 euros més per rebuig d'una mitja. Nosaltres què aconsellem? Nosaltres com a Ajuntament no anem a dir que la gent no paga el rebut, òbviament. Si no paga, sap que pot tindre un recàrrec de 20 euros per rebut, de mitja. I si paga, sap que no tindrà cap reclamació respecte d'aquest rebut, però també ha de saber que si finalment aquest rebut s'anul·laren, la devolució la tindrà més complicada. L'objectiu del govern d'Ontinyent és tornar al pla de dinamització, però de moment cap jutge els ha donat la raó. L'Ajuntament tornarà a principis del mes que ve la part del tractament del FEM corresponent als mesos d'agost a desembre de 2014, que serà del voltant de 16 euros per vivenda particular.